De cristiano no hay de quien fiar en el reino, escrivia el virrei Melito a l'emperador en 1521. Tots els cristianos del regne foren agermanats. Escriu el notari Miquel Garcia, testimoni dels fets. I Garcia afegeix que els cristians de les viles dels senyors eren més agermanats en el cor que tots els altres. Al camp, allò on hi ha moros, hi ha agermanats. El Maestrat i els ports de Morella, comarques sense musulmans, la germania apenes arriba a tenir èxit. Durant els 3 anys de guerra dels moros van haver de sofrir els pitjors ultratges dels revolucionaris. Assassinats i robatoris eren el pa de cada dia d'aquella gent. Ben sovint es batejaven a la força. En alguns llocs, els moros, després de batejats, eren degollats sense compassió. Feien dir missa en moltes mesquites, apunta Garcia. Les devotes propensions dels agermanats es barrejaven així amb la crueltat més rudimentària. La qualitat de l'estrany que el musulmà venia tenint dins la societat valenciana esdevé un factor més de l'hostilitat. Contribueix, en tot cas, a envoltar d'indiferència aquells dramàtics insults. Creació dels menestrals i els burgesos. La germania va trobar aquest eco entusiasta en el món camperol. La ira contra l'aristocràcia era idèntica entre el poble de la ciutat i el de la ruralia. Les reivindicacions o no. A la ciutat, la revolució era només política. Al camp, era, sobretot, social. Pagesos lluitaven contra el feudalisme i contra els seus servidors, els moros. Els pobles van negar obediència als senyors i es declararen integrats a la corona. Els dirigents urbans de la revolta van fer-se càrrec de les pretensions rurals i acordaren de revisar els drets de senyoria dels barons i cavallers del regne, a fi de dictaminar, segons els títols possessoris, si havien de conservar llurs dominis o bé haurien de retornar-los al patrimoni reial. En el fons, hom aspirava a un reajustament de la propietat rústica. Tot això era una mica candorós i fantàstic, improvisat amb la millor intenció, però sense gaire vitalitat aleshores. Tanmateix, el sentit dels esdeveniments hi quedava precisat amb tota claretat. Des d'un altre angle, la germania fou un episodi caòtic, d'un cap a l'altre, per totes dues bandes contendents. L'ocasió era suggestiva per aventurers i professionals del pillatge. N'hi hagué del costat dels agermanats, gens estrangeres, demandades replegadisses, reconeixen els jurats de la revolució, en carta a Carles V. Aquestes persones forasteres i vagabunds foren una tortura per als inspiradors de la revolta. La desacreditaven davant l'emperador i davant la consciència d'autèntics revolucionaris. Però els nobles també van importar, de Castella sobretot, sus mercenarios a fin de someter a rebeldes. No menos mal han hecho estos que los agermanados en robos y destruir los lugares, dirà un dels aristócrates locals. I encara hi havia allò per a supercheries tan curioses com la de l'encobert de Gètiva, un histrió, que es feia passar per net de Ferran el Catòlic, fill del príncep Joan, i que s'arrogava misterioses dignitats teològiques. Per la seva part, l'emperador no va seguir sempre una política cara respecte a la situació valenciana. Estamos determinados de antes perder el reino que la obediencia, escriu als jurats en 1520, i malgrat això, fa concessions i permet que aquells jurats elegits contra fur per la Germania constituïn legalment dins de València els 13 contaminaven éssers l'equip propulsor del radicalisme. Els jurats maldaren per introduir una engruna de coherència a l'embull general. A final de l'any 1523, el regne ja era pacificat amb la victòria dels cavallers i Germana de Foix, viuda de Ferran el Catòlic, esposa llavors del marquès de Brandenburg, venia de reina a València. El país estava desolat. Diu que havien mort uns 12.000 homes, que hi hagués 70 llocs cremats, que els danys podien ser calculats en 700.000 ducats,
xifres probablement inflades, però que cregudes per contemporanis dels fets, revelen la impressió de cataclisme col·lectiu que la Germania havia produït. La repressió, dirigida per Gemana de Foix, fou brutal i vergonyosa i reforçà el desastre. Multiplicaren les penes de mort, els exilis, els empresonaments. La composició pecuniària foren agrament oneroses. La ciutat de València i els seus gremis van haver de pagar fortes sumes en concepte de cessió. També les altres ciutats i virreis reals. Per llur compte, els senyors van imposar igualment multes a llurs súbdits agermanats. Els abusos foren a l'ordre del dia. Els pobles, diu el notari Garcia, restaren hostigats perquè veien que la composició no era càstig sinó un modo de hacer diners. I més agermanats estaven en el cor après d'estos càstigs que no abans, i així restaren molt males voluntats.